Tomato Assassin. Ves amb compte. A mi el que no m'agrada és aquesta tranquil·litat. Em posa dels nervis. Vigileu, és un atac sorpresa. Hauràs d'estar preparat per caminar entre les tenebres. Quina mala estrugança. Aquí hi ha alguna cosa que no va bé. No haig de perdre més temps. Haig de preparar la meva espasa i meditar les tenebres per despertar la foscor del meu esperit. No puc percebre el que és, però un terrible esdeveniment s'aproxima. Aquí unitat K24. Tal i com sospitàvem, el triturador metàl·lic TK-09 ha estat abatut i no queda cap rastre d'en Tomato Assassin. Espero noves ordres. Unitat K24. Segons les últimes dades rebudes del triturador metàl·lic TK-09, suposem que el nostre objectiu deu ser molt a prop. Torna'm això, capsigrany. Senyor, però... Tu, escolta'm bé. Lord Carrot! Silenci, dropo. Vull que trobis en Tomato Assassin i em donguis la seva posició. Estic fart d'incompetents. Jo mateix m'encarregaré d'ell. Vostè? D'acord, Lord Carrot. I escolta'm bé. No vull que facis cap bestiesa, imbècil. Portem molt de temps seguint les seves passes, així que sigues discret. Sí, senyor, així ho faré. Més et val, si no seré jo mateix qui esclafi el teu cervell amoniato, desgraciat. Quin merder, això cada vegada es complica més. Hauré de trobar aquest nadiu fastigós, si no vull tenir greus problemes amb en Lord Carrot. Un moment. Hi ha un brot d'energia que no deixa d'augmentar i prové d'aquelles muntanyes. Em sembla que ja el tinc, Tomato Assassin.